primer de tot és un cep de parellada, però un cep de plantada és la Gerònia, l'any 1973. Ara estem fent la collita, el destinem bàsicament, ens dona l'ànima i el cos del Nadal Brut Nature, 5, 6, 7 anys de criança a la cava. I bueno, aquests ceps que tenen? Tenen que, primer, que tenen molta fusta i que permet madurar molt bé el raïm, colonitzen molta superfície, molt volum de terra. En un any sec com aquest any, com podeu veure, la maduració d'aquest raïm ha estat impecable i és una varietat per nosaltres fonamental, que és la tercera tradicional que collim, la que veu Xerelo i Parellada. I bueno, té uns grans més aviat grans, grossos, no té molta dolçor, no té molta acidesa, com puguin tindre, per exemple, el Xerelo, que és el que en té més, però realment en dona unes aromes molt delicades i amb llarga criança a la cava, aquests vins s'afinen d'una manera impecable. No?